Espurnes d'arxiu. La protecció de les esglésies romàniques de la Vall de Boí. La Junta de Museus va trametre en 1907 la seva primera comunicació al ministre espanyol del RAM, justament per demanar la declaració de l'església de Sant Climent de Taüll com a monument històric nacional. Es la primera vez que esta Junta de Museos se dirige a Vuestra Excelencia y espera que no sea defraudada en sus esperanzas. Su ambición empieza a ser la de extender generosamente su tutela sobre toda la región catalana, procurando la conservación de todos aquellos monumentos artísticos condenados a desaparecer, sin una intervención poderosa. Aquella intervenció decidida va passar ara fa just 100 anys pel trasllat de les pintures murals romàniques de les esglésies de la Vall de Boí. Al fons de la Junta de Museus, ANC 1715, en conserva l'expedient. Conté cartes i telegrames enviats des del lloc al secretari de la Junta, les llicències del Bisbat de la Seu d'Urgell i els informes sobre les dificultats tècniques dels treballs. Tinc el sentiment de notificar-li que en la nit del 15 al 16 han saltat per les finestres del campanar de Sant Climent de Taüll, rebentant la porta que comunica amb l'església i han arrencat la tela que cobria l'inscripció que contenia l'acte de consagració de dita església, fent de la pintura document infinitat de trossets.